La cripta de l'Església de la Reparació és un edifici modernista, eclèctic del segle XIX, que està al nucli històric de Tortosa, declarat Conjunt Històric Artístic Nacional. És una església on hi ha molts estils arquitectònics i no deixa de ser un exemple, no?, de la riquesa patrimonial que tenim a Tortosa i al conjunt de les Terres de l'Ebre. Molt contents d'esta segona vetllada per la biosfera, en este cas a Tortosa. Vivim en un territori únic, en un paisatge únic i en activitats culturals úniques, i això s'ha de promocionar. Vam pensar que era una bona manera de promocionar-ho, i així està demostrant, perquè està sent un èxit. Molta gent coneix emplaçaments històrics que no coneixia, descobreix productes gastronòmics del territori que no coneixia i actuacions musicals del territori que tampoc no coneixia. Es tractava d'això, molt contents per aquesta primera edició, que esperem que sigui la primera de moltes. L'ecosistema de les Terres de l'Ebre no és només un ecosistema natural, sinó que també és un ecosistema social i un ecosistema cultural. I des d'aquest punt de vista, el que fem és intentar maridar el que és el patrimoni cultural, el patrimoni natural i el que és la expressió artística del talent del propi territori. És un intent de dir a tothom: estem aquí i tenim moltes coses per mostrar, a posar en valor el patrimoni, l'art, la cultura i els productes naturals i la gastronomia, l'entorn natural que engloba tot això, de les Terres de l'Ebre. Crec que mos ha de fer a la gent del territori a valorar, no?, molt més el que som i sobretot a potenciar molt més, tant de cara a dins del nostre territori com de cara a fora, esta marca, Reserva de la Biosfera, que tenim per part de la UNESCO, que només n'hi ha dos a Catalunya, que només n'hi ha 600 al món i que ha de ser un revulsiu per a millorar la nostra economia, fer-la més sostenible i posar sobretot en valor esta gastronomia, estos productes que no estan a altres llocs del país. Per tant, satisfets de que se celebre aquí i que sigui un acte més de promoció de la marca Reserva de la Biosfera. Aquest primer any augura que això tindrà un futur, perquè compaginar tot el que és patrimoni, gastronomia del quilòmetre zero i a més donar la meitat de la recaudació a una entitat solidària com és Metges Solidaris de Catalunya, això és un tot, no? Un tot en un. Visualitza també, a part de temes arquitectònics, visualitza també productes de les Terres de l'Ebre, i la idea una mica és tastar la reserva, degustar-la, treballar en aquella conscienciació de que tenim molt de producte, que tenim producte de proximitat i que l'hauríem de valorar, que l'hauríem de consumir. Consumim Terres de l'Ebre, tastem Terres de l'Ebre, i ara que estem també molt a prop de Nadal, regalem Terres de l'Ebre, no?